dels objectius principals de la UGT de Catalunya a través del saber lingüístic és fer foment de la llengua catalana al món laboral. Aquest any, aprofitant que és l'any Fabra, hem decidit fer un acte diferent per commemorar-lo i hem estampat 73 paraules, les més pròpies del sindicalisme UGTista, a totes les nostres escales de la seu principal de la UGT a la Rambla del Raval. N'hem triat 73, que són les més pròpies de l'ús al món sindical. Les paraules que fem servir doncs, per referir-nos a la nació col·lectiva, a les manifestacions, a les vagues, a la reclamació de drets, etc. etc. Coincidint amb aquest acte, hem pensat que estaria bé editar un opuscle on hi haguessin les definicions amb la terminologia pròpia nostra i que es pot descarregar al blog del saber lingüístic, que és català.ugt.cat. Allà podeu consultar no només aquest opuscle, sinó també altres recursos que tenim al saber lingüístic a la disposició de tots vosaltres. A més, també hi ha disponibles cartells en DIN A3 que es poden baixar i imprimir i fer-ne distribució també a totes les seccions sindicals per promoure una mica el saber lingüístic i els recursos que tenim a la disposició vostra.